Dimarts 13 d'agost del 2024 és moment d'anar amb un nou Infopodcast. L'Infopodcast del 9-9. Avui, de fet, un Infopodcast ben polític i això que l'agost acostuma a ser un mes inhàbil i estem a la setmana de vacances per excel·lència. Txell Vilamala. És veritat, tens raó, però l'actualitat no s'atura i mira, primer de tot ens fixarem a Eudald en els usonencs que ja sabem que hi haurà el nou govern socialista a la Generalitat. Va, doncs mira, el primer ja el dic jo, Ramon Espadaler. Exacte, un gat vell de la política a les nostres comarques, és diputat des de l'any 1992 i ha estat de fet conseller dues altres vegades d'Interior del 2012 al 2015 amb l'Artur Mas i de Medi Ambient del 2001 al 2003 quan la Generalitat encara la pilotava Jordi Pujol. Aquest cop Ramon Espadaler estarà al capdavant de la cartera de Justícia. Mira, ja pot ser interessant que sigui aquesta si això afavoreix que Osona hi pugui tirar endavant la ciutat de la justícia que es projecta a Vic o, si més no, que tinguem els reivindicats jutjats penals. I tant. I en tot cas, a l'espera d'aquest sotogoverno que hi pugui haver, qui també serà com a membre d'aquest nou govern socialista serà Òscar Ordeig. Sí, exacte, ell no viu a Osona, però sí que va néixer a Vic el 1978 i va estar vinculat fins a finals dels 90 al Club Bàsquet Vic. Ordeig actualment viu a la Seu d'Urgell, des del 2014 que és diputat per Lleida i portarà Agricultura, que no sabem per cert si tindrà aquest nom d'Agricultura o continuarà dient-se d'Acció Climàtica com a l'etapa d'Esquerra. Canviem de zoom, però no deixem la política perquè Olost ja té la pregunta perquè els veïns decideixin si volen abandonar o no la comarca del Lluçanès. Estàs d'acord que s'iniciïn els tràmits per sortir de la comarca del Lluçanès? És això, Eudald, el que es demanarà a la gent si no hi ha res de nou el diumenge 20 d'octubre. Segons l'equip de govern, si surt que no, si la gent vota quedar-se a la comarca, aniran a totes i al novembre aprovaran els estatuts i entraran a la mancomunitat. I si surt que sí, doncs se sortirà. Aviam, la situació és fumuda perquè no podem perdre de vista que Olost és el segon municipi més gran després de Prats i viuen 1.200 persones. La veritat és que no pinta que tinguem una tardor gaire tranquil·la. Déu-n'hi-do. Amb tot això, l'equip de govern farà campanya en un o altre sentit o com va? No, l'Ajuntament que lidera Gil Salvans, dels independents i sense oposició, per cert, diu que no. Sí que és veritat que la pregunta és molt clara i que també s'han queixat moltes vegades que el seu projecte de comarca era amb els 13 pobles, que no els agrada pensar en un Consell Comarcal a l'ús a partir del 2027 i, en definitiva, que no estan convençuts amb com s'han fet les coses. Veurem, aviam, com queda tot plegat. I avui, on anem? Perquè avui què fem? Mira, amb tantes festes majors, Eudald, costa de triar, però ja que parlàvem d'Olost, ens quedarem a Olost mateix. Avui hi ha el pregó això de la festa major, és a 9:15 de la nit i anirà a càrrec dels organitzadors de tot el centenari del club de futbol. Perfecte, doncs Txell, ens ho apuntem. Merci. L'Infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i La Xarxa.